Si vols tenir un detector de mentides portàtil, només fa falta que et compris per tan sol 99 euros. Dos y dos, 4. 2 y 2, 5. Ja era hora, em pensava que no venies. Ets un sol, sempre et faig esperar. Sí, però no importa. Avui són unes sabates noves i no podia arribar més de pressa. T'agraden? Sí, m'agraden molt, són precioses, m'entusiasmen. Oh, sabia, no t'agraden gens! Però que sí, que m'agraden. Tots els homes sou iguals, falsos, aprofitats, mentirers, no es pot confiar de vosaltres. Però què passa? Que no t'agraden! Però, estimadeta... Que em deixin ja! Però, estimada, que m'agraden molt, que no és el meu color favorit. Escolta, que te deixes això. Ei tu, que ja s'ha fet molt tard. Vinga, anem. Pere i Valentí, què estàu fent? És que mira, ell i jo... No, no vull excuses, perquè no hi ha llibres damunt la taula, no hi ha l'agenda i no fer-les. I jo ja vos ho he dit 100 vegades, que aquí veniu a estudiar, veniu a escoltar el professor i a fer els deures, però si a vosaltres no vos interessa només a play, que si és mòbil, que si iPod i així. No anem enlloc! És que... Que callis! Que callis! Que quan jo xerc, tu calles, perquè quan jo era petita, jo sí que feia els deures i ben fets. El que més m'agradava era estudiar. I a més, jo mai he copiat a ningú. I apaga el mòbil, perquè amb vosaltres no hi ha res a fer. Fora! Però si no hem fet res. Ui, perdó, ho sé, no volia fer-ho, Que em deixis ja! Que em deixis! Però... Hola, què fas? Per què està amb vosaltres?
Home, la veritat, ens encantaria, però ja partíem. Però no et preocupis, de debò. Demà aquí a les 10 en punt. Segur, us esperareu. Tu n'has repetit tantes vegades? No tens clar que demà estarem aquí amb molta il·lusió perquè vindràs? Ho entes tot, està molt clar. Vinga. Hola, va bé. Va bé, ara vinc. Vinga, que és boníssim. No vos agrada això? Si no mengeu, us vendrà som del sac, I bona durar. Ah, ja el sent, ja som del sac, el sentiu que arriba. Vinga, mengeu, això és molt bo. Vinga. Ai! Cofidis, el dinero directo. Hay crisis, pero eso ya lo sabes. Suben los precios, casi todos los precios. Tu marido no te entiende, tu mujer no te comprende, madrugas mucho, duermes mal, has engordado. Respira, traigo buenas noticias. Hay un lugar en el que eres importante, donde eres un mueble. ¿Nunca has perdido la cabeza? Nunca. Yo he tenido siempre responsabilidades en mi vida muy grandes, sobre todo mi hija. A lo mejor hay alguien que se pregunte, yo me lo he pasado muy bien, ¿lo quieres dejar ahí? Sí, yo me lo he pasado muy bien. Lo que no viví en una edad, viví en otra edad, pero creo que sí hay que tener cabeza. És veritat que cal demanar disculpes, i jo demano disculpes. Però hi ha indicis clars que va haver-hi corrupció. A mi em correspon assumir la responsabilitat que em toca, i li dic que corrupció no n'hi ha hagut. Confio plenament en la gent del meu partit, i li dic que són persones honrades i treballadores, que s'han deixat la pell i la vida i que avui estan acusades. Que no, deixa'm. Però- Deixa's tranquil·la ja. però- Que no ho entens. Que no, que em deixis. Que ja està bé, sents? Ja està bé. Deixa't ja, no me diguis res, Todio. Que ja està bé, sents? Que aquestes sabates són horribles. Horribles? No, les més lletges que he vist mai. Però jo no m'importen les sabates. A jo m'importa l'important. A jo m'importes tu. Tu. A jo m'importes tu. No sé per què, però t'adoro, idiota. Ja també. Moltíssim.